El projecte Ecoatenció Primària està inclòs dins d'un projecte d'atenció integrada i millora de resolució dels equips de Sant Andreu i de Pallejà. Durant els darrers anys hem aprofitat al màxim els recursos estructurals, els equipaments i, sobretot, els coneixements i les habilitats dels professionals dels dos equips. Bé, el projecte d'ecografia està englobat dintre d'un projecte general d'augment de la resolució. Llavors, el tema bàsicament és que això et permet dues coses. Guanyar seguretat amb tu mateix i amb el pacient i donar-li seguretat al pacient. Després, per altra banda, permet doncs, augmentar la teva pròpia resolució com a professional. De fet, és una habilitat, per tant, requereix molt d'esforç a l'hora de formar-te, sobretot des del punt de vista pràctic. Però un cop tens aquesta habilitat et permet doncs establir una relació molt, molt especial amb el teu pacient des del punt de vista de la confiança, et permet explorar-lo de manera immediata i si el procés és un procés que es pot resoldre en aquell moment, el tanques. Per tant, augmenta molt la resolució. I al contrari, si el que trobes és una patologia prou important, doncs la pots derivar amb molta més especificitat i, per tant, deixes que l'especialista doncs, faci una feina més complexa i tu fas l'altra. Llavors, dintre d'aquest context, nosaltres hem estudiat què ens passa amb els pacients en pacients reals. I llavors, aproximadament el 85-87% d'aquests pacients, el seu episodi es resol aquí. I si és el teu propi pacient, doncs acabes tancant-lo directament, sense haver-te de derivar una visita nova, sense haver de derivar una prova nova, sense haver de derivar-lo a l'especialista. I en tot cas, si s'ha de fer una prova, per exemple, un TAC, doncs no és que augmentis el nombre de TAC, sinó que quan surten més patològics, lògicament. L'ecografia és una tècnica que jo crec que és una habilitat molt important per al metge de família, que li permet d'una manera molt ràpida orientar el diagnòstic i aplicar el tractament adequat per al malalt. Jo crec que és una habilitat que avui en dia ha de ser un element més en la formació dels metges de família i que doncs, han de tenir l'oportunitat de tenir un ecògraf a prop per poder utilitzar-lo i millorar el servei que donem als nostres pacients. Per respondre a la pregunta que genera l'ecografia, us haig de dir que de les 1.184 ecografies realitzades l'any 2016, aproximadament un 87% van retornar al seu metge, el pacient va retornar al metge de referència, tancant l'episodi en aquell moment, sense que hi hagués una alteració patològica important.